Hola, benvinguts a la meva prestatgeria. Jo sóc Marta i ja he començat el 2018, per la qual cosa toca renovar el calendari. En aquest vídeo faré un recull de cites de diferents autors, una per a cada mes, que conformaran el meu calendari literari 2018. La idea d'aquest vídeo la vaig agafar del canal de Javier Ruescas, que és escriptor i booktuber, i deixaré ací l'enllaç al seu canal, que és molt recomanable. Comença l'any amb la catalana Montserrat Roig, tot un referent per a mi tant personal com professionalment i una de les meues escriptores favorites nacionals. La cita diu així: escric en català per tres motius. En primer lloc, perquè és la meua llengua. En segon lloc, perquè és una gran llengua amb tradició literària escrita. I en tercer lloc, perquè em dóna la gana. I és que potser ens pregunten que per què no escrivim, per què no fem el nostre canal de YouTube en castellà, ja que tindríem més lectors o espectadors i no tindríem tant de conflicte, no? Però hem d'escriure o utilitzar la llengua amb la qual estem més còmodes, o no, o simplement utilitzar la llengua que nosaltres hem escollit. Febrer, el mes dels enamorats, és per a Kevin Barry, un escriptor irlandès autor de Beetlebone, una de les meues obres favorites, de la qual vaig fer ressenya i vos deixaré també per ací. Beetlebone és un llibre molt filosòfic i del qual es poden extraure un munt de frases. Aquesta cita és una d'elles. No assenyales mai el moment de felicitat, o passarà de llarg. Aquesta cita és molt adient per a aquest temps en el qual, amb les xarxes socials, tot el món es fa fotografies i es fa vídeos mostrant com és de feliç i com de bé se ho passa. I aquesta frase significa això, que en lloc d'assenyalar tant que te ho estàs passant bé, és millor viure-ho i centrar-te en el moment. El 21 de març és el Dia Internacional contra la Discriminació Racial. És per això que aquest mes li l'he donat a Chimamanda Ngozi Adichie, una escriptora nigeriana que lluita no només contra el masclisme, sinó també contra el racisme. Aquesta frase és d'Americana, un dels seus llibres. La raça, en veritat, no existeix per a tu, perquè mai ha sigut una barrera. La gent negra no té eixa opció. És una frase sublim i molt certa. Mai pensem en això perquè no ho patim, igual que un home no pensa de la mateixa manera que una dona en les barreres de gènere. El primer dia d'abril farà justament 100 anys que va néixer Manuel de Pedrolo, un escriptor català de molt renom. Com que aquest és el seu any, ací un aforisme seu. És bo trobar-se en un llibre, o trobar-hi l'altre. Un dels millors moments de llegir un llibre és quan t'identifiques amb un personatge, amb un espai, amb una simple frase. Jo utilitzo molts llibres per a fer això. Sempre acabe trobant a un amic, a un familiar o a mi mateixa dins d'un llibre. Maig és per a Gabriel García Márquez, qui no necessita presentació. La seva cita és molt curta. També l'amor s'aprèn. A mi aquesta frase em fa pensar en la societat patriarcal en la que vivim, als rols de gènere, a les relacions de parella que també s'inserten dins de la societat patriarcal. I és que, efectivament, hem d'aprendre a estimar. Tant els homes com les dones hem d'aprendre a estimar lliures i iguals. Al mes de juny cite a Harper Lee, autora de Matar un rossinyol, quina obra, i fa poc es va publicar la segona part d'aquesta gran obra gràcies a la troballa del seu manuscrit. Les coses mai són tan roïnes com semblen. Efectivament, hem de ser positius i no pensar que és la fi del món. Intentar resoldre els problemes que tenim i ser optimistes, sobretot en aquestes dates, que és quan donen les notes finals. En juliol està l'escriptor italià Umberto Eco amb Estem fets de xicotets fragments de saviesa, perquè cadascú sabem i tenim experiències diferents amb les quals podem aportar coses diferents a la resta. Sempre podem aprendre coses de qualsevol persona. Com que agost és el meu mes, he decidit fer com Javier Ruescas i dir una frase meua. Òbviament no és comparable perquè ell sí que és escriptor i jo no, però m'encanta escriure i aquesta cita és d'un dels relats que m'agrada escriure de tant en tant. No deixes mai que et vegin com una persona normal. Significa que no estàs sent tu mateix. Crec que cada persona és única i cadascú tenim una cosa especial. Tots mereixem ser respectats tal com som. Setembre és el mes màgic per excel·lència. En setembre comencen les classes i comença el curs a Hogwarts. És per això que aquest mes és per a Joanne Rowling, amb aquesta frase. No crec en el destí,
sinó en el treball dur i en la sort. La primera cosa sol conduir a la segona. Aquesta cita podria ser quasi un lema de vida, perquè és veritat, el treball és el més important. Poden existir el destí o la sort, però sempre aniran condicionats pel treball que fem cadascú. Octubre, per ser la nostra diada i pels fets que ocorregueren el passat 9 d'octubre, li l'he donat a Joan Fuster amb la següent frase. La llibertat és un hàbit i no resulta gens fàcil d'adquirir. Només s'adquireix amb la pràctica. És veritat, no hem de tindre por, hem de continuar reivindicant els nostres drets, la nostra llengua, la nostra cultura, la nostra identitat, des d'una manera pacífica i des de la llibertat que ens correspon a tot el món. El 25 de novembre és el Dia Internacional contra la Violència de Gènere i per això he volgut citar a una escriptora amb una reconeguda obra feminista, com és Margaret Atwood. El que m'agradaria és defendre la dignitat de les persones i tinc eixa idea radical que les dones són persones. Irònica, directa i reivindicativa. Potser aquesta frase sembla una obvietat, però és que les dones continuem morint per ser dones, continuem sent humiliades i vexades i això és una cosa que no pot continuar sent així. L'últim mes de l'any, desembre, és també per a una escriptora reconeguda feminista com és Caitlin Moran. Aquesta frase és del seu llibre How to Build a Girl. Vull tindre un propòsit i aconseguir-lo. Vull fer un món millor d'alguna manera. És una frase perfecta per acabar l'any i per a començar el següent. Quin propòsit millor que voler canviar el món, voler fer un món millor, ja siga com a voluntari d'una ONG, lluitant contra el canvi climàtic o simplement ajudant a alguna persona propera a tu com un amic o un familiar. Aquest ha sigut el meu calendari 2018 amb cites d'autors. Teniu a la caixa de descripció els enllaços d'on he tret cada frase i cada cita dels autors. M'agradaria que s'animareu i diguereu baix als comentaris quins autors estarien al vostre calendari literari i amb quines cites. Això ha sigut tot per avui, espero que us hagi agradat. A mi m'ha encantat buscar cites dels meus autors favorits i ens veiem en el pròxim vídeo.